Tombada al meu llit, faig veure que dormo, sempre esperant a que no soni el despertador. Per què? Si no m'agrada l'institut. Si tingués bones amistats, si tingués algú que pogués confiar. Què s'espera de mi? Que sigui espavilada? Que no em senti sola? Anar a l'institut significa escoltar classe, fer els deures, estudiar molt, aprovar els exàmens. I què em passa amb la gent? Què em passa amb els altres? No ho sé. Rebuig? Pànic? Violència? Discriminació? Pànic? Ràbia? Pànic? Pànic? Pànic! No vull que em vegin! No puc! No puc! No puc! Què s'espera de mi? Que sigui espavilada? Que no em senti sola? I això com es fa? I ja no puc més! I si això fos una solució? Director Insti. Sí? Sí, l'Irene, jo mateixa. Ah, de debò? Sí, esclar que sí. D'acord, moltes gràcies. Adeu.
Vull espavilar, vull trobar amistats i divertir-me. Bon dia, Irene. Com estàs? Encara que em tremolen les cames, pujaré. Vull ser valenta. Vull ser autèntica. Vull ser jo.